Ningú s'ha volgut perdre l'obertura dels jardins de Muñoz Ramonet i la cua per accedir-hi arribava fins a la cantonada. Una vegada dins, a cadascú l'ha impressionat una cosa diferent. Les escultures que realment són un punt, jo crec que distintiu, no? Perquè a més són escultures del modernisme i postmodernisme català, algunes d'elles. Primero que no me lo imaginaba tan grande, luego lo que es la parte de las árboles, las pérgolas, el estanque... Les obres, que han durat 9 mesos, han consistit en l'eixamplament dels camins ja existents i la renovació de la il·luminació i del sistema de rec. També s'ha recuperat la pèrgola. El rentat de cara ha sigut intentar recuperar, sense fer cap intervenció que l'afectés, el jardí històric que hi havia de principis del segle XX. I una mica el que s'ha fet és intentar que un jardí dissenyat perquè s'ha utilitzat per una família pogués tindre un mínim de presència de públic. Durant el dia de l'obertura ha tingut molta afluència de veïns, però la idea és que sigui un jardí reclòs per gaudir de la tranquil·litat. A partir d'ara, els jardins estaran oberts cada dia a partir de les 10 del matí. No és un parc, no és un jardí per venir a jugar a pilota ni venir amb bicicleta, és un jardí per estar, és un jardí per gaudir-lo, per badar, per llegir, per escoltar música. Per això una mica les activitats que hem fet el dia d'avui intenten abocar quina és l'activitat que es pot fer amb aquest jardí. És un jardí de recolliment, d'estada. Els jardins són un bon lloc per dibuixar. La Núria Redó, que fa un curs de Urban Sketching, ha pogut comprovar-ho. Han obert les portes dels jardins i, bueno, doncs... aprofitar un dia com avui per fer una de les coses que més m'agrada. Per altra banda, la Fundació Muñoz Ramonet treballa per rehabilitar la casa i segueix lluitant per recuperar el llegat complet per tal que la ciutadania de Barcelona pugui gaudir de la col·lecció d'art.